Hola Maria, avui podries vindre a ma casa a gravar el vídeo de bromera del cabasset, te'n recordes? És que tinc que fer deures, no puc. Pot ser un altre dia? O mira, jo el dic les coses pel mòbil i així farem el treball les dos. I ja participem les dos, et pareix bé? Ostres, que bona idea! Pues ale, vinga, a gravar! Hola a tots i a totes, el meu nom és Joana i avui vos vaig a presentar este fantàstic llibre que es diu El cabasset, de Jean Leroy i Mateu Mauret. L'editorial és Bromera. Espero que vos agrade. Això diu, era una bruixa vella i malvada que no li agradava res ni ningú, però un dia va tindre que eixir a collir bolets verinosos i es va trobar un cabasset. Allà dins del cabasset hi havia un bebè. El bebè es va espantar per el nas gruixut de la bruixa. A la nit esclatà una tempesta d'aigua i caigué a polades sobre el bosc. La vella estava ben protegida, però el bebè estava molt mal, perquè li caien aigua. Aleshores, la bruixa va anar al bosc i el va agafar al bebè. Se'n va tornar a casa i el va cuidar. Es preocupava quan tenia gana o quan plorava. Un dia va anar un monstre a sa casa i li va dir: «Ací fa olor a carn, dona'm aquell bebè que tens allà dins o el menjaré a tu». I la vella, sense pensar-s'ho dos voltes, va agafar el bebè i se'l va endur. Va córrer cap al bosc. El bebè es va ficar supercontent perquè al final la vella el va cuidar. Te'n recordes? Sí, i a mi això em va recordar un final feliç. I a tu? Sí, i per això vull recomanar aquest llibre. És molt bonic. Espero que vos hagi agradat. No us oblideu de donar-li a m'agrada i subscriure-se. Adeu!